Hola a tots i totes i benvinguts a aquest nou vídeo d'Actitud Lúdica. I com veieu, aquí tenim el casc mític de Fallout. Ara que tot just falta poc més d'un mes perquè surti Fallout 4 i ens deixi a tots enganxats al sofà amb les seves 400 hores de joc, que jo això no ho he viscut mai, no sé si me l'acabaré, no tinc tant temps a la meva vida, però bueno, Fallout 3 va enganxar a tothom, New Vegas no ens va agradar massa, però Fallout 4, pel que hem vist, té una pinta espectacular. Bé, tots aquells com jo que us vam enganxar amb aquell Fallout 3 de ja fa uns anyets, aquí us presento un vídeo, no serà un gameplay, us ensenyaré simplement com és el primer Fallout de la història. Aquí tenim Fallout 1, o Fallout, com es va conèixer al seu temps. No el va fer Bethesda, el va fer Interplay Productions i és de 1997. Us ensenyarem què tal, però com a tot Fallout us deixem primer amb la seva mítica presentació, que ja veureu no ha variat massa en tots aquests anys. Waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Maybe you'll sit and sigh, wishing that I were War never changes. The Romans waged war to gather slaves and wealth. Spain built an empire from its lust for gold and territory. Hitler shaped a battered Germany into an economic superpower. But war never changes. In the 21st century, war was still waged over the resources that could be acquired. Only this time, the spoils of war were also its weapons. Petroleum and uranium. For these resources, China would invade Alaska, the US would annex Canada, and the European Commonwealth would dissolve into quarreling, bickering nation-states bent on controlling the last remaining resources on Earth. In 2077, the storm of World War had come again. In 2 brief hours, most of the planet was reduced to cinders. And from the ashes of nuclear devastation, a new civilization would struggle to arise. A few were able to reach the relative safety of the large underground vaults. Your family was part of that group that entered Vault 13. Imprisoned safely behind the large vault door, under a mountain of stone, a generation has lived without knowledge of the outside world. Life in the vault is about to change. Bé, heu vist la mitiquíssima presentació de War Never Change de Fallout. Bé, anem a veure de què va el joc. Primer suposo que hem de triar un personatge. Aquí el tenim. Aquest és un brutote, que ja va bé, perquè el Guillermo tots sabeu que és fotut. Una noia que pel que veig no té res excel·lente. Vaja.
i un tio que té excelente carisma. Bueno, agafem el brutote. Total, només és per ensenyar-vos. Aquí el podem crear de nou, suposo, modificar totes les seves característiques. I atenció. You're here. Good. We've got a problem. A big one. The controller chip for our water purification system has given up the ghost. Can't make another one, and the process is too complicated for a workaround system. Simply put, we're running out of drinking water. No water, no vault. This is crucial to our survival. And frankly, I think you're the only hope we have. You need to go find us another controller chip. We estimate we have 4 to 5 months before the vault runs out of water. We need that chip. We marked your map with the location of another vault. Not a bad place to start, I think. Look, just be safe. Okay? Sí, claro. En medio del yermo. Bé, perquè heu vist necessitem un xip per purificar l'aigua i atenció que ens obren la porta al baúl per primera vegada. Se suposa que la història de Fallout és que nosaltres hem nascut aquí dins i no hem sortit mai. Per anar comentant el joc, és un joc de rol molt dur, és a dir, old school, amb fitxa de personatge, habilitats, però que té tela, vale? Perquè veiem sortim a una cova i no és el típic joc de rol molt més àgil que tenim actualment. Bé, i la sorpresa que tots us podeu emportar si no ho sabíeu és que és de perspectiva isomètrica exactament igual que Diablo. Es veu una mica millor que Diablo. I bé, aquí veiem unes rates que es mouen. Aquí hi ha un paio al qual ens dirigirem i agafarem el que té, que són bales i un ganivet. No, que ja en tenim. I no sé com anem de pes. Bé, amb el botó dret parem el joc i entra el mode per torns. Així ens podem moure, com veieu. No hi a la que ens detecta un enemic, en aquest cas la rata, s'activa aquí baix, no sé si us estic assenyalant amb el mouse, el mode per torns. Nosaltres el que farem serà equipar-nos amb la pistola, si no, no fotrem res de bo, i un ganivet per quan s'acabin les bales. Aquí el torn és nostre i tenim aquí els punts d'acció, que només en tenim 2 i necessitem 5. Per tant, acabarem el torn. La rata ens atacarà. Ara sí tenim punts d'acció i la disparem. I ha mort, perquè és una rata pastosa. Acabem el torn. I passem, com que no hi ha enemics, passa el joc al mode d'exploració. És una fricada de joc. És un mètode que no havíem vist mai. No sé si vosaltres sou experts en RPGs més antics, com Baldur's Gate i coses així. Nosaltres no hi hem jugat, ens podeu apallissar per això, teniu raó, però resulta que tinc més temps per jugar ara que abans. Jo vull atacar. M'assenyalo l'arma i disparo. I he fallat perquè sóc una merda. No puc atacar, per tant acabo el torn, perdo un punt de salut, disparo, mort. Sortint un altre. Així ens movem corrent. Una altra rata. No, això està infestat de rates, com veieu. Aviam si podem matar-la la primera. Sí, senyor. No tenim. Ens ha vist una altra rata, suposo. Aquí està. Ens quedarem sense bales, tu.
Bueno, només és per ensenyar-vos. Som-hi. Més? Ah, noi, corre. Pesadetes sou. Vinga, va. Que sí. Marxem d'aquí. Està bastant guapo. Però com tots els Fallout són hores i hores i hores, converses amb la gent i per primera vegada sortirem a l'exterior. I això canviarà. Aquí tenim el mapa. I la nostra missió, aquest és el nostre refugi, i el nostre refugi 15 és on hem d'anar. El Yermo no l'explorem lliurement, com veureu ara, sinó que anem on volem i quan passa alguna cosa, suposo que enemics, mercaders, pobles o tot això apareixeran al mapa i podem decidir si parar o no. Veieu aquí, hi ha hagut una incidència i no és més que un mercader amb... aviam, jo vull anar... Què haig de fer jo per sortir d'aquí? Sortir per potes. Jo vull anar o al poble o al refugi. El refugi suposo que tardarem una mica. Aquí puc parar aquí o no, li diem que continuï. Aquí tenim el poble i aquí tenim el refugi. Pel que veiem hem anat a parar directes al refugi. Doncs sí. Uau. Entrada al desierto. Aquí tenim el refugi. Què? No podem entrar? No fotis. Aviam. Ah, espera. Abrir puerta. Amb el botó dret se'ns activen les diferents accions. Ui. Me cago. Hòstia, no ho havia vist això. Ah, guíssima. Heu vist el que hi ha allà, no? Bé. Vale, he fallat. He fallat o no? Això ens matarà segurament, Aquí tenim un bitxarraco. Hòstia. Vinga, ja han pillat. No. Hòstia. Mira. Hem esquivat. Hòstia, això no es mou, Va. Oh, no. No tinc bales. Amb el ganivet, doncs. Sí, senyor. A veure si hi ha algú. Pel que veiem està abandonat el refugi 15. Nosaltres necessitem el xip. O el xip o bales. Ja hi som.
Coll de rata. Molt bé. Soc tan inútil que ni l'he tocat. Ala, en l'aire. Magnífica el jersei de el Vault 13. Vinga. Desastre, tio. Apa. Espera't, que no me l'he carregat. Bé, aquí teniu el primer Fallout. Bé, això és perspectiva isomètrica, combats per torns, ja estava inventat. I com veieu... calla, que això potser no és l'entrada, Bé, estic enganxat. Ja està, us deixo aquí amb aquest... Només us volia ensenyar com era el primer Fallout, és força curiós. I espero que us hagi agradat. No sé si seguiré jugant, perquè l'altre dia vaig jugar a Diablo 2 i ja me'n vaig cansar. Em van matar i per tornar a recuperar l'hora havia de caminar 600 quilòmetres perquè no vaig fer cap portal i em vaig histeritzar i s'ha acabat. L'he desinstal·lat. Així que no sé si em ve massa de gust tornar a jugar a un joc de rol, tot i que ara mateix m'estic enganxant descobrint un refugi, el refugi 15, un refugi nou abandonat. De mi això m'enganxa. Bé, esperem que us hagi agradat aquest vídeo que us ensenya el Fallout el primer de tots, perquè veieu que diferent que era. I res, fins la pròxima, anirem penjant vídeos. Recordar-vos que ja hem estrenat el podcast d'Actitud Lúdica, que es diu Ludi Podcast. Esperem que ja el podeu descarregar des d'iTunes, que tarden una mica aquesta gent. I bé, que el disfruteu. Salutacions i... salut a tothom.